Estem veient les instal·lacions del vaixell de vapor, uns locals que són l'ampliació provisional de l'escola Bressol Vallmanetes, que havia arribat al límit de la seva capacitat. Tant les aules com els dormitoris com els espais de lleure s'han adaptat en les millors condicions per rebre els més petits de l'escola, mainada nascuts aquests en 2009, que encara no estan acostumats a la nova situació. Estem a l'espai del vaixell de paper, és l'espai on tenim els petitons de Vallmanetes, és un espai fora de l'escola, degut que l'escola de Vallmanetes s'ha quedat ja pel nombre de grups una mica petita, i és un espai exterior. Llavors és el grup que actualment tenim amb nens més nombrós. Són nens nascuts al gener, febrer i març de 2009. Com veieu, s'ha hagut d'adaptar i acondicionar l'espai a les necessitats específiques d'aquesta edat. Està tot molt acondicionat. El dormitori s'ha hagut de reformar perquè no hi havia suficient capacitat. Hem fet uns llits molt curiosos. I en principi, estem en plena adaptació i és normal que hi hagin aquests plors. A l'edifici de l'Avinguda Ave Maria hi ha la resta d'alumnes de l'escola Bressol, que es manté amb el mateix nombre d'alumnes, professors i serveis que el curs anterior. S'està a l'espera que la segona escola Bressol, que es construirà al costat del Ceip Escolapi, per poder repartir els alumnes i esponjar les classes. Iniciem curs 2009-2010 a Vallmanetes. En principi tot comença amb normalitat. Estem en ple procés d'adaptació. És el primer moment on els nens i nenes es separen de les famílies. Són 3 setmanes, un mes per la primera escolarització, doncs que hi ha molts plors a l'escola. També tenim els alumnes que ja venen del curs passat, que ja estan molt habituats i comencen amb normalitat. En principi, en l'edifici actual de Vallmanetes comptem amb 9 aules. Hi ha 5 aules de P1 i 4 aules de P2. Juntament amb l'espai de maternal que hem visitat ara, sumem un nombre total de 135 alumnes. S'ha donat alguna baixa aquest setembre, que ha fet variar una mica el procés de preinscripció que es va portar a terme el mes de maig de l'any passat, degut al tema de la gripa. Per recomanacions pediàtriques, algun alumne no s'ha pogut escolaritzar per tal de prevenir malaltia. Menjador escolar, continuem oferint el servei extraescolar de 8 a 9, i estem a l'espera de la futura escola Bressol, que en principi s'està parlant que serà pel proper curs 2010-2011, per tal de poder desdoblar els espais i poder comptar amb espais comuns més adients i més espaiosos, perquè estem treballant a una capacitat màxima. El professorat, en principi, aquest any continuem amb la mateixa plantilla. Som 26 persones, entre monitores de menjadors, suports educatius i educadores. Hi ha la incorporació d'una persona que és la que s'encarrega de suplir les reduccions de jornada, els terços, les mitges, i en principi, l'estructura és una mica la de l'any passat. La variació més grossa ha sigut l'aula de maternal, on hi ha hagut el volum d'alumnes més gran i llavors s'ha hagut d'adaptar el dormitori per tal de poder donar el servei a totes les famílies.